Què ha passat a Barcelona durant els darrers dies? Què passarà a partir d'aquest cap de setmana? En aquest espai us donem ben mastegat tot el que necessiteu saber per estar al dia sobre esport base a la ciutat. Però també donem pinzellades gastronòmiques, pinzellades culturals, que de ben segur seran del vostre interès. En definitiva, aquest és un espai per a tots vosaltres. Nens, nenes, joves, famílies, que practiqueu esport i que teniu inquietuds. Benvingudes i benvinguts al Bloc del Consell. Les noves tecnologies permeten aconseguir coses que abans eren impensables. Per aquest motiu, avui presentem la competició del nedador complet des del mateix lloc on es va celebrar el passat dissabte, el Club Natació Sant Andreu. Som-hi! Doncs bé, ens trobem al Club Natació Sant Andreu, on avui s'està celebrant la primera de dues jornades del nedador complet. Una competició que permet a nens, nenes i joves practicar tots els estils de natació. De prebenjamí a juvenil, avui al voltant de 600 esportistes es troben aquí per donar-ho tot al nedador complet. De 3 de la tarda a 9 de la nit, un total de 17 escoles i entitats de Barcelona van competir en la jornada d'estrena del nedador complet, un dels clàssics indispensables de la temporada per a tot nedador i nedadora de la casa. En total, el Consell va registrar una participació de 580 esportistes que van fer piscina sense parar sota els crits de motivació d'entrenadors i entrenadores i una graderia plena de gom a gom de pares, mares i familiars. Per últim, preneu nota, la pròxima i última jornada del nedador complet és dissabte 21 de març i conclourà amb l'entrega de medalles als primers i primeres classificats de cada categoria i gènere. Setmana Santa està aquí al costat i aquí se'n va de viatge uns dies, però nosaltres us recomanem que us quedeu a Barcelona. I és que del 6 al 9 d'abril se celebra la nova edició del Campus La Marbella. Així que nens, nenes i joves que practiqueu esport, si us agrada el bàsquet o el bàdminton o el trampolí o el triatló, La Marbella us ho posa ben fàcil. Del 6 al 9 d'abril, per Setmana Santa, de 9 del matí a 5 de la tarda, es durà a terme el Campus La Marbella, organitzat i que tindrà lloc en el mateix complex esportiu municipal. És un campus de tecnificació on es podrà triar entre quatre zones, que són la zona bàsquet, la zona triatló, la zona bàdminton i la zona trampolí. Te'n donem més detalls. Zona bàsquet. Després de 5 edicions, continuem amb el campus de bàsquet. Si tens entre 6 i 16 anys i vols practicar el teu esport preferit, ho podràs fer sota la direcció de tècnics d'alt nivell. T'hi esperem! Comencem amb les novetats. Zona triatló. Enguany, incorporem al campus esports d'escoles que tenim i entrenen diàriament a la nostra instal·lació, com és el cas del triatló. Si tens entre 12 i 19 anys i vols entrenar running, natació i bicicleta, aquest és el teu campus i ho faràs amb tècnics de ProAm altament qualificats. Zona trampolí. Una altra de les activitats que es practica a les escoles del Club Esportiu Olímpic Marbella. Activitat amb trampolins, cames elàstiques, airtrack i dirigit a un públic d'entre 8 i 16 anys. Zona bàdminton. Com a esport que vam acollir a les Olimpiades del 92 i del que també tenim escola, no pot faltar en aquest campus. Si tens entre 6 i 19 anys i vols aprendre o millorar en aquest esport, vine i ho faràs de la mà de tècnics d'alt nivell. Les inscripcions són limitades, però ja estan obertes. El preu és de 100 euros i si fas la inscripció abans del 15 de març, serà de 85. Si vens amb un germà-germana, la seva inscripció serà de 80 euros. Si vols més informació, pots entrar a la nostra web o contactar amb la recepció de la instal·lació. Vine a La Marbella per Setmana Santa! I enfoquem ara el partit de la setmana, un maig de la categoria aleví femení de la Lliga Futbol 5 Waterball del Consell, que es va celebrar el passat dissabte entre el Prosperitat i el Màgic Sants. El pavelló poliesportiu Vall-llaura va encetar dissabte a primera hora les jornades d'esport base del cap de setmana amb un maig de futbol 5. Les jugadores de la categoria aleví van enfrontar-se en un partit de la segona fase de la Lliga del CEP. D'una banda, l'escola de futbol sala de Prosperitat i d'altra, el Màgic Sants Futsal. Durant la primera part, les locals de la Prospe van demostrar una clara superioritat de joc fent a pujar el marcador amb rapidesa. Tot i això, el conjunt visitant va plantar cara,
oposant resistència fins que va sonar el xiulet de la mitja part. A la represa, el Màgic Sants va generar alguna ocasió ben clara de gol i el Prosperitat va seguir distanciant-se en el marcador. El partit va concloure 10-0 a favor de les locals. Un maig de victòria indiscutible, sens dubte, però també una oportunitat per contrastar opinions i reforçar objectius. Un equipo local con muchos más fundamentos, con niñas que manejan mucho mejor el balón y que tienen un fundamento mejor del juego y otras que claramente están en un aprendizaje y un proceso con menos fundamentos, ¿no? Demasiado preocupadas por el contacto, cuando es un juego de contacto. Yo les intento explicar que está muy bueno dar las disculpas, pero que eso es parte del juego, pero siempre en esa actitud, de, sobre todo en el femenino, de querer evitar ese contacto que a veces en el fútbol es tan necesario para aprender, ¿no? Ens desplacem fins als Escolapis de Sarrià per entrevistar la seva referent esportiva. La Carme Pla porta molts anys vinculada al CEP a través de tota l'activitat extraescolar i de competició que se celebra a l'Escola Pia de Sarrià. Avui parlem amb la Carme sobre esport femení i esport amb valors. Doncs mira, jo vaig començar fa molts anys amb l'Escola Pia perquè sóc exalumna. Des de la temporada 2015-2016 vaig començar la secció esportiva i desenvolupo tasques des de l'administració tècnica esportiva fins a coordinar els esports de competició. La societat ha de seguir avançant en un tema que és important, que és la igualtat en tots els aspectes. Llavors, el tema esportiu és fonamental que des de ben petits els eduquem amb una continuïtat i amb una educació sobre l'esport, no només enfocar només l'educació mental i d'estudiar molt i de créixer molt com a intel·lecte, no? I a garantir que també hem fet una bona educació de cos i d'espit esportista, que en el fons és això. La societat jo crec que encara té molt i molt per avançar. Sí que és veritat que les noves generacions avancen molt de pressa i les nenes d'avui en dia ja no són les nenes d'abans, però a nivell de societat i de crític, no? A nivell crític de la gent, doncs ha de canviar una mica. Els valors reals de l'esport, no? L'amistat, el respecte, sobretot. Veus a fora coses que dius, mare meva, el que està passant, no? Coses a les grades, a dins de terrenys de joc, i això em preocupa. Llavors, aquí a l'escola nosaltres tenim molta cura en motivar els nanos i educar-los amb molts valors. De fet, hem penjat a cada canasta, i es pot veure, doncs un valor perquè ells recordin cada vegada que entrenen quins són realment els valors importants de la vida. És estar amb gent jove, amb els nens, i sobretot viure aquest bon rotllo que té la vida que mou l'esport. Aquest bon rotllo m'encanta i és el que més m'agrada de tot. I et torna, és un té i dóna'm, no? Molt important i molt valuós. Aprens molt de tots els nens, de tots els joves, no? Que venen aquí i aprenen un esport i el valoren, el disfruten i els celebren els triomfs. Exploren per dins què ha passat si perden, no? I intenten seguir els valors que tant els ensenyem. Tots i totes tenim al cap
Com a mínim, 3 o 4 plats típicament mediterranis. Però què caracteritza realment la cuina tradicional mediterrània? Ens desplacem al mercat de la Boqueria, concretament a la parada Catalonian Food, perquè el Miquel Vilanova ens parli sobre menjar local, menjar mediterrani i quins són els seus avantatges. Evidentment, la qualitat de producte és fonamental. Hi ha molta gent que diu que tothom s'allunyi dels menjars cuinats i per diferents motius que s'han localitzat que no és de la suficient qualitat. El problema d'això és que el que ens ha canviat molt en els mercats és el tipus de client, no els paradistes i les tendes, sinó el tipus de client. I abans la gent podia menjar a casa perquè la iaia, l'àvia, cuinava a casa per tots, feia per pares, per quan veníem de treballar, els nets menjaven allà. Avui en dia tot això s'està acabant. Els col·legis tots funcionen amb càtering, de menjars cuinats, que depèn del producte estaran millor a uns llocs que a uns altres. El que passa que sí que és veritat que amb una... quan parlem d'alimentació més amb xiquets, amb canalla, hi ha un missatge que és molt més clar, que amb poca cosa, a casa i amb una miqueta d'imaginació, que avui, no la fem, avui en dia no la fem servir gaire, pots tindre un menú molt equilibrat, molt fàcil de fer i no cal anar a buscar gaires coses. Cuina mediterrània, nosaltres sense picants, molta gent aquí ens ve demanant picants i tal, nosaltres no en gastem, la cuina mediterrània tradicional no porta picants, però sí que fem una cuina molt rica amb hidrats de carbono, amb pasta, amb proteïna, que a vegades anem sobrats de proteïna. La cuina catalana, a part de l'equilibri en el primer plat o en el segon plat, sí que hauríem, de cara a les famílies i a la canalla, hauríem de saber enviar un missatge d'utilitzar molt bé els aliments en cada cas. No és el mateix cada persona que un criu que fa esport, que un criu que té un desgast, que un jove que té un tipus de feina o un tipus d'un altre. Llavors, s'ha de saber adequar molt bé el tipus de menjar a cada cas. Això, la gent quan va comprar, separats, avis, mares, fills, joves, tothom qui va comprar passa per davant d'una botiga que troba això. Si sap fer aquesta compra i sap administrar els productes d'una forma adequada, guanyem molt. Un bon plat de pasta, sortir una miqueta i fugir de begudes ensucrades, sortir també de producte de reposteria industrial, sortir amb excés, una miqueta un dia, dalt. Venen les barretes energètiques, no podem fer la vida de barretes energètiques, no es pot fer. La canalla, abans de petit ens donaven una llesca de pa amb vi sucre, i jo no sé si era el vi, però rèiem tota la tarda, però jo em sembla que érem més feliços, perquè a la tarda podíem sortir, córrer, saltar, menjava una miqueta de pa amb oli i xocolata. Tot el que són els fregits, que és el pecat, del que jo explico això és el pecat, però ens agrada a tots. Una patata d'Olot ben rebossada, amb oli de qualitat, amb olis nous. Evidentment no és bon ni saludable ni diràs amb un criu que mengi cada dia fregits. Però sí que s'ha d'utilitzar més planxa, més verdures, menys carn. Va començar el passat dimarts i se celebra fins aquest diumenge. Estic parlant del Barcelona Spain Masters, la gran competició de badminton d'aquesta temporada que aplegarà partits dels millors jugadors i jugadores del món de badminton. Un espectacle que no us podeu perdre. I els guanyadors i guanyadores d'una entrada doble per anar a veure el Barcelona Spain Masters són Rafael Hinojosa, Desiree Asensio, Albert Navarro,
Ana Teresa Simón, Montse López, María Ángeles Ruiz, Martina Ruiz, Miguel Muniesa, Eduard Morraja, Merche Pascual, Robert Rosello i Edgar Mangues. Enhorabona a tots i totes i gaudiu de la competició. Molt atents i atentes a tot el que anunciem a l'agenda del Consell. Preneu nota que és important. Acaba el divendres i comença un cap de setmana ple de disfresses i de festa. Recordeu, no hi ha jornada esportiva. Sí que celebrem activitats, com és el cas del patinatge, però no partits. Ens podeu seguir a través de les xarxes socials del Consell. Informació ràpida, rapidíssima, a través de l'APP, a un sol clic del telèfon mòbil, i deixeu-nos un missatge o envieu inclús alguna fotografia a les xarxes socials de vosaltres, disfressats i disfressades, que no costa res. Gràcies per acompanyar-nos i feliç Carnestoltes!